Enguany és l'any Fuster. Fa un segle que va néixer l'escriptor i diumenge en farà 41 anys de l'atemptat terrorista que va intentar acabar amb la seva vida a sa casa de Sueca i quasi provoca una massacre. Televisió Espanyola ha recuperat imatges inèdites que no s'emeteren perquè foren censurades en aquella època. En aquestes imatges inèdites de Televisió Espanyola s'observen les destrosses de l'atemptat contra Joan Fuster. Fins i tot es veu com les bombes afectaren el sostre d'este garatge del carrer Sant Josep de Sueca. Va passar la matinada de l'11 de setembre de 1981. Serien les 4:30 del matí, és quan van sentir una explosió. Ràpidament vam eixir al carrer. Els escriptors Jaume Pérez Muntaner i Vicent Ventura estaven de tertúlia a la casa de Fuster quan va esclatar la primera bomba. Em vaig girar, vaig veure el fum i, clar, vaig començar a cridar i la gent ho va sentir, tots vam arrencar a córrer. Jo vaig entrar en la casa i entrant en la casa és quan va explotar. Per sort, una bona casualitat, perquè crec que em vaig salvar jo i crec que vaig salvar més vides també. Les bombes eren la resposta de l'extrema dreta al primer atemptat de terra lliure en terres valencianes, comès 24 hores abans. Els terroristes van col·locar una primera bomba trampa en la finestra d'allà i en aquell moment tenien calculat que la bomba de major potència, de 2 quilos de goma 2, esclatara i acabara amb la seva vida. El periodista Francesc Bayarri ha investigat en profunditat l'atemptat. Tots els indicis apunten a que els autors eren d'ultradreta amb connexions amb l'exèrcit. Els terroristes utilitzaren dinamita goma 2 que s'utilitzava sovint en determinades unitats militars. No hi hagué cap detingut, tampoc cap investigació judicial. La policia va investigar a les víctimes, va investigar a les persones que varen participar en l'homenatge que se va fer a Joan Fuster ací a Sueca. Segons Bayarri, l'atemptat contra Fuster podria haver provocat la major massacre terrorista de tota la transició valenciana, un període marcat per la violència ultradretana i els atacs a l'esquerra i al valencianisme. Així s'atentava contra escriptors, s'atentava contra llibreries. S'atacava no només la persona, no només l'home, sinó sobretot s'atacava el símbol, el que representava. Fuster era la persona més allunyada de qualsevol violència, de qualsevol predicament de l'odi. Joan Fuster continua sent una de les persones víctimes del terrorisme durant la transició que no té cap reconeixement. En l'espai Joan Fuster de Sueca encara es conserva este arxivador, testimoni d'un atac terrorista que va intentar acabar amb la vida d'un intel·lectual que sempre cregué en la paraula.